Hola, bon dia. Em dic i soc un nen de quart de l'escola Beethoven. Us volia explicar un llibre molt divertit. M'agrada molt. El títol? El títol, La llegenda de Sant Jordi. La Editat? Ara Ibra. Aquesta Llibre? llibre tracta un rei sobre un rei que vivia a un castell al Amb filla la princesa. I un dia va venir un drac i el drac volia menjar-se a la princesa i quan estava a punt de menjar-se va venir un cavaller que es diu Sant Jordi. I creieu el drac va menjar-se a la princesa? Doncs llegiu i ho sabeu. Adeu, fins demà. Espereu un declari. Hola, bon dia. Em dic Aya, soc l'alumna de l'escola Beethoven. Us vull recomanar un llibre que m'ha agradat molt. El títol del llibre es diu La rateta que escombrava l'escaleta. El llibre L'ha escrit? l'ha escrit Rosa Maria Cortó. Aquest llibre explica el gos i el gat i el ase i els altres animals estaven enamorats de la rateta, menys el gat que la volia menjar. I després la rateta ha escollit el gat i després el gat l'ha menjat. Què us animarà a llegir-lo? Adeu, fins aviat, espero que us agradi. Hola, em dic Taufi. Hem llegit un llibre de la llebre i la tortuga. La llebre es muy rápida y muy fuerte y la tortuga es muy lenta. La llebre y la tortuga fan una cursa. La llebre es muy rápida y la tortuga es muy lenta. La llebre es La llebre posa a dormir y la tortuga guanya la cursa. La tortuga ha guanyat. Adeu. Hola, bon dia. Em dic Helsi, soc alumna de l'escola Beethoven. Us vull recomanar un llibre que m'ha agradat molt i és molt divertit. El llibre es diu La selva, l'ha escrit Javier Ignara. El llibre explica com són i el llibre tracta sobre la característica dels animals terrestres, els animals de la selva. El lleó, la girafa, el tigre, la serp i l'elefant, etc. El llibre explica què mengem, com viuen i moltes coses més. Qui de vosaltres anima a llegir-lo? Adeu, fins una altra. Hola, bon dia. Em dic Aram, soc un nen de quart de l'escola Beethoven.
recomanaré un llibre que m'ha agradat molt i el títol es diu el poquet paraules de les plantes. I va de... L'ha escrit L'ha escrit Martí, Meritxell? Meritxell Martí. I va de plantes, d'arbre, de camp, d'arbre fruiter, de muntanyes i de La selva. I ens explica I explica paraules paraules que us va agradar molt que hi ha que hi ha en el llibre. Adeu, espero que us llegeix aquest llibre. Adeu, fins aviat.